Des del gabinet considerem que cada persona ha de ser acompanyada d'acord a la seva història, a les seves característiques personals, al seu context. És per això que no parcel·lem el que és la dificultat i considerem que hem d'atendre a l'alumnat d'acord a la seva realitat. La principal funció del gabinet en aquest cas seria assessorar i orientar al professorat en com donar resposta i atendre la individualitat de cada xiquet o xiqueta. Per això, des d'ací, una de les funcions principals és el que és la realització de valoracions de necessitats. A partir d'ací es crea un pla de treball on s'especifiquen els recursos, bé personals especialitzats, que és quan hi entraria el que és la APT, la Mesa d'Audició i Llenguatge o psicopedagoga, o bé una sèrie de mesures que imparteix el professorat des de dins de l'aula. La nostra manera d'intervindre és des d'una perspectiva, una mirada inclusiva, és a dir, que el recurs intervé en l'aula, però no per atendre a determinats alumnes, sinó que, a més d'aquests determinats alumnes, s'atén a la resta de l'alumnat. Per tant, la mesura reverteix dins del grup classe.